entrat de res. Això el YouTube, que poses música... Xates! Qui és aquesta? Què és aquest programot? Home, Calafell! Ens coneixem, veritat? Oh, i tant que ens coneixem! Ai, xato. Permeteu-me que em presenti. Blanche, Blanche Calafell, de Segur de Calafell. Qui és aquesta senyora? Segur que em coneixes. Xato, seràs tan amable d'aixecar-te a rir? I el que vulgui. Gràcies, carinyo. No, segui. Que tens foc? Sí? Que sí? Oh, i tant, Ai, que fort. caram. Goita, carinyo, goita. M'encanta això. Escolti, però qui és aquesta senyora? No ho sé, però és molt Xato ha interessant. vingut a aixecar-te el programa i el que no és programa. Deixa'm seure, maco. Això sí que mola. Això sí que mola. Els dos. Segui. Què tens aquí, una cua enganxada al col? Sí, però no és la meva, eh? Aviam. Ja deia jo que tan llarga no podia ser. No, filla, és gruixuda. Ai, xato, espera que em tornaré les ulleres perquè em pugueu veure una mica millor. Quina és la meva càmera? Estic guanyant. Jo me'n vaig aquí. Sí, xato, de fet podria... Aguanta'm un moment del cigarret, carinyo. Jo li agafo el que vulgui. Sí, bueno, mira, que me l'aguanti aquest noi. Què fa aquest noi amunt? Aquest escolta el Barça. Presenta't, és en Genís. Calafell, Genís. Aguanta'm això, ara no em cal presentar això. Entra la jaqueta. Ara, xato, permeteu-me que m'instal·li una mica, aquí em fiquem còmode com a casa, I tant. Vinc de Segur de Calafell. Xato, què fa la jaqueta aquí? Treu-la. Ai, perdona. Ja faig a perxa. Ara, estupenda. Pues res, he pensat, calla, un programat... Què és això que tenim aquí? L'aquari de Vic? Oi, si hi ha una carpa i una trutxa, mare meva! Nena, que és la directora? Senyora, per l'amor de Déu. La directora de què? D'aquests... Mare meva, això no són els programes que es veien abans a la tele. Oita! Un mitxo com el que tinc a casa. A casa en tinc un d'aquests de mitxos, És el Cellers que fa col·lecció. Home, que aquest mitxo ens el va arreglar un xino. Sí, un xino molt maco. Ah, doncs el meu... Per què no has vist el meu, xato? Mira que quedes mono aquí al programa, fets a podria perxa. deixar. Escolta'm, què és aquesta cosa que fiqueu dels anys 80 de música? Aquest home que ens ve explicar coses. Per favor, el que cal és música de la d'abans, José Guardiola, la Sarita Montiel. Aquestes coses eren música no d'ara, Ja li deia El ella. tractor amarillo. El Sixteen Town, tan. Oi, què feia així? Guardiola, que sí? M'agrades! Te'n recordes d'aquella de Yo soy americano porque en Brooklyn yo nací y creo fue un error de la cigüeña? Això ho cantava en Guardiola. També t'ho haig de dir, això, xato. Però que ara em penjaré això aquí. No. Bueno, pues res, he vingut aquí a aixecar-vos una mica el programa, segur que ara les audiències han pujat. Espera, els de la Peixera ho sabran. Peixera! Peixera han pujat! Oita, que diu la maca aquesta, que és una trutxa, això? No, és la directora. Carpa. Que es diu Carme? Carpa. Li dieu Carpa? Carpa. Bueno, li diem troll. Troll. Bueno, res, xato, si vols fer-me alguna pregunteta, sóc aquí per tu, carinyo. Bé, ella faria coses, preguntar-te coses. Jo li faria coses, però clar, si vol que li pregunti, li pregunti. Tu i tots aquests que estan mirant aquí, quina colla de replegats heu pillat al carrer, això. Per cert, bon barri, què? Perquè he deixat el cotxe aquí aparcat, Home, això de bon barri... Ah, jo tinc un Renault, dels de tota la vida. Escolti'm, i què vindrà a fer aquí? El que tu vulguis, carinyo. Començar en públic? Jo sóc, a veure, en públic i en privat. Ai, mare meva. Jo sóc artista de revista, de les de tota la vida, Vamos, sóc niña prodigio, Porto 50 anys als escenaris i, mare meva, us dono 50 voltes a tots. Ja ens farà algun número? Podria fer el foment d'espera. No hi ha nassos. Setmana que ve. La setmana que ve no puc, xato, tinc actuació. L'altra. No tinc actuació. Ara. Ara? Tens aquí? El tens aquí? Tens aquí el pianista? Perquè, esclar, jo sense pianista no puc. No, però tenim el No bongo. sóc com aquests enllaunats amb 4 xavos ja fan una actuació. Em penses que... Per què em penses que parla? Tenim el Cantizano. Qui? Qui tenim? El Cantizano, que toca el bongo. Cantizano! Cantizano, vine aquí, maco! On està el Cantizano? Vine, Cantizano. Mare meva, un ben alimentat aquest. Cantizano, què em toques, rei, tu? Ai, que t'agradaria tocar cuixa, mira com pugen les audiències ara. Prou aquí, hem vist prou aquí avui. Cantizano, què em toques, rei? Què toques tu? El que vulguis. El piano? Vinga. Toques el piano o no el tens? Me'l baixo els pares. Tens piano? La setmana que te'l porto. La setmana que ve tinc actuació i dàlem la setmana que ve, també sou presidents. Què? Cantizano, que no tens micro! Vinga, que el xistós del grup te'l dona el micro. Quins xistos, quins acudits, mare meva. Són dolents, Molt dolents. Són dolents. Molt dolents. Ei, un cendrer, ràpidament. Teníem un. Ah, mira, ja el tenim, ja el tenim. Cantizano. Ah, no en tenim perquè no es pot fumar. A veure, el Cantizano perquè necessitem cendrers.
Em sento... Digue-li tu, maca, que no es pot fumar. Aviam si tens allò que s'ha de tenir. No es pot fumar, carpeta, Home, a veure si Blanche, que la filla haurà de sortir sense cigarro. Ai, mare meva, això de prohibir fumar als llocs, res, Això és porqueria, home, això és porqueria. No ens deixen fer res. Ni sexe, ni fumar, ni res. Home, sexe encara en faríem, Oh, i tant, què en faríem? Però clar, davant de la tele... Carpeta, sexe ens en deixaries fer? Quina escena? Diu que no, la carpeta, diu que me no. catxis dient No, una diu perquè reprimida, estem. això és una reprimida sexual, aquesta. Apreta, apreta. Bueno, Apreta. fem una cosa. Digui. Estaré per aquí donant alguna volteta i us vaig examinant. A veure si fem pujar una mica el programa. Ara ja us ha pujat l'audiència. A veure si el sabeu mantenir. Oh, i tant. Tu de moment per això guarda'm la roba. Jo li Ja te la guardo vindré a el que buscar. faci. Només aquesta? Saps què? De moment. Era un comentari. De moment. Ai, que són preguntetes. Deixo els objectes aquí, són objectes de valor. Jo tot el que porto és de valor. Cantizano, anem a fumar fora, carinyo. M'emporto el cendrer, oi? Em permetreu? I tant, i tant. Cantizano, el braç! Ai, per favor. No venen gaire ensenyats aquesta canalla avui en dia. Va, anem. Però no mengis més, per això?